Aquí tenim avui el nostre estimat Oriol Aguilar, que, com crec que tothom sap, perquè ets molt conegut, Oriol, és el director del Festival de Castell de Peralada. Un festival que tots estimem moltíssim i que des de que l'Oriol està a la seva direcció, doncs, evidentment, s'ha convertit en un festival ineludible i que ja està en el context dels grans festivals d'Europa. I que aquest estiu, com sempre, hi ha el festival, però amb unes característiques una mica diferents, perquè és més curt, perquè s'està construint el nou auditori, que suposem que l'any que ve podrem disfrutar d'ell. I us volíem explicar una mica el programa i que, com saben, cada any organitzem un viatge per assistir al festival i aquest any doncs, tornem a fer-ho i us ho explicarem. Però primer li vull preguntar a l'Oriol que ens faci una mica d'esquema de lo que és aquest festival d'aquest any. No, doncs un plaer compartir amb la família dels Amics del Liceu, dic família, perquè sempre recordem que vaig tenir el goig de poder estar a la Constitució dels Amics, la primera assemblea constitutiva, al Saló dels Miralls, per tant, això, ets de la dels base, fundadors, ja. Per tant, em sento com a casa i, a més, amb el meu estimadíssim amic Jaume Garell, el president, que doncs està fent una feina tan fantàstica de promoció i d'estímul, que doncs li agraïm tantíssim, doncs, que estem a casa, vaja, que estem encantats de la vida. I és veritat que els vincles dels Amics del Liceu i de Peralada venen de lluny, i des dels inicis del Festival de Peralada els Amics han enviat sempre un grup d'aficionats, de melòmans, i que han exercit d'ambaixadors en viatges, amb sortides permanents, i per tant no ens imaginem el festival sense la presència dels Amics del Liceu. Al final defensem els mateixos valors, defensem que l'òpera és essencial i fa una vida millor per qui en podem gaudir, i com que ens uneix això amb tanta força, doncs no estem en el mateix camí, no? I en aquest sentit, com deia molt bé el Jaume, aquest any és un any especial perquè hi ha una grandíssima notícia, segurament la més important des de que es va fundar el festival, que és que es posa en marxa la construcció d'un nou auditori, un nou auditori que situarà al vell mig del Mediterrani i que, doncs, d'Aix-en-Provence a Granada farà que tinguem en aquest corredor parada obligatòria, no? Parada obligada, i això fa que l'aprovació d'aquest any tingui unes característiques molt diferents, però el que vindrà després és tan important que ho vivim amb molta emoció, i estem agraïts també que els Amics no deixeu de ser-hi també aquest any, i amb tot l'equip d'Amics doncs hem pensat que una bona proposta seria aquest tàndem de poder gaudir del telèfon de Menotti i d'aquesta nit de Bel Canto amb la que es clou el festival, amb la Serena Saet i el Xavier Enduaga. Per tant, és un festival que tindrà dos espais: l'Església del Carme, que hi ha molt públic del festival que s'imagina parlar del gran auditori, però que no acaba de conèixer un lloc meravellós. És increïble, increïble. Amb uns jardins, l'entorn, claustre medieval, les col·leccions del castell. I després el nou mirador davant del castell, que es va inaugurar fa uns anys i que és on hi tindrà lloc el telèfon. Bueno, doncs el viatge, com us acaba d'explicar l'Oriol, és per veure aquestes dues, la representació del telèfon i el recital d'aquests dos cantants. El telèfon és una òpera que fa molts anys es va fer al Liceu i que... Tu, amb la teva passió per les descobertes...
Deu ser dels barcelonins que l'ha vist més vegades. És molt interessant. Ja va fer el Festival d'Espoleto i bueno, ha passat a molts llocs. Jo crec que recuperar aquesta òpera té molt, molt d'interès i estic segur que els hi agradarà moltíssim perquè té molt... Bueno, ja ho veuran, però que val la pena anar-hi. I després, evidentment... Podem fer una mica d'espoiler, no molt, del telèfon, perquè és veritat que és del 46 i es va estrenar el 47, però va ser premonitori perquè parla d'una relació a tres, d'una parella que és impossible perquè hi ha un aparell que es diu el telèfon i que mai, és com si ara tu i jo, no? Sí, hi hagués aquí un telèfon, una consola d'aquelles d'abans, que no ens deixés parlar, explicar-nos la vida. Desenvolupar la relació aquesta. No? Exacte, no? I més una relació efectiva com la dels protagonistes de l'òpera. Per això crec que serà molt interessant descobrir aquesta obra. I després, clar, estem en un moment de descobriment de nous cantants, però que ja estan en una carrera disparada. La Serena ja no para, a tot arreu la volen, la Serena Sainz, i el Xavier Anduaga, doncs, què t'haig de dir? Pues que a tots els teatres d'Europa ja ha debutat al Metropolitan, ara fa 15 dies, amb l'Elisir de More, i estem davant de dos dels que seran les grans figures, no seran, i ja ho són, però que tenen un futur increïble, i que assistir en aquest moment a un recital d'aquests crec que val la pena, perquè tens... Jo el vaig sentir quan encara era molt jove. A més, ells han cantat, com molt bé dius, junts, a diversos títols operístics. De fet, aquest estiu als Estats Units estan junts, però penso que en recital junts, en format recital, si no és la primera vegada, és de les primeres vegades. Crec que és la primera, si no m'equivoco. I Serena, d'alguna manera, exerceix com de... artista convidada preeminent, resident d'aquesta edició del festival, perquè aquesta edició del festival va començar per Pasqua, amb un festival de Pasqua per primera vegada, que es va viure amb molta emoció, tant pels artistes com pel públic, realment va crear una atmosfera molt especial. Va ser molt interessant tot el festival, i a més amb un gran èxit que va tenir d'assistència. Sí, perquè es va generar... Era una novetat que no s'havia fet mai encara i ha sigut interessant. I penseu seguir-lo fent? Sí, Pasqua ja vam dir que venia per quedar-se. Això era important, saber el futur. Perquè també genera un espai de trobada, d'espiritualitat, que a l'estiu, que tot és més festiu, i aquest recolliment va generar una atmosfera molt intensa i molt emocional, i ja estem programant 24 i 25 les Pasques. Llavors, tornant a l'estiu, la Serena per Pasqua va debutar en aquest espai del barroc amb la Judita Scarlatti i va demostrar unes capacitats esplèndides en aquest espai, però ara l'estiu ve amb el que és la seva carta de presentació, que és Belcanto. Per tant, Serena i Xavier, estem parlant de Bellini, Donizetti, amb tot el seu esplendor. I a més, pels que no coneixeu, l'Església del Carme és un espai on hi actuen i canten artistes que normalment canten amb auditoris de 1.500-2.000 persones. Aquí vas presentar l'Alice Davidson, per exemple. I el Freddy Tommaso. I va debutar el Flórez quan era molt jove i sempre ho recorda. I té molta història, espai amb presentació de grans cantants. Sondra Panofsky és el seu espai preferent al món, sempre ho explica, i ha estat dues vegades a l'Església i quan pot li genera una emoció molt especial i per tant és un espai que convidem molt a descobrir perquè... Pels que no ho coneixen. Perquè molts associats nostres ja... Són fidels. Són d'aquests que van, eh? Bé, doncs, no cal dir res més perquè heu escoltat el que és el director i que porta tot el que passa en aquells espais i que cada any et va superant. I us oferim
que pugueu i que aneu al Festival de Perelada amb el viatge que hem organitzat i que ja us hem enviat la informació per gaudir d'aquestes dues nits que segur que seran excepcionals. Moltes gràcies. Gràcies, Jaume, gràcies a tots els amics. I que els teus èxits segueixin, perquè anirem seguint. I ara quan tinguis el nou auditori, doncs... Per nosaltres l'important és programar allò que estimuli els nostres públics a venir, a retrobar-se. Ho saps fer, eh? I no hi ha Festival de Perelada sense els amics del Liceu. Doncs, per tots els amics, quedeu convidats a anar a aquest festival premonitori del que serà l'altre amb la inauguració del nou espai que serà l'auditori. Gràcies, Oriol. Gràcies, un plaer. Ens veiem aquest estiu. Moltes gràcies.